el Gran Premi Vila de Torelló a la millor pel·lícula, que ens porta de nou a la vall de Yosemite. El premi és per Valley Uprising, de Peter Mortimer i Nick Rosen, Estats Units. Premi... Un documental sobre Yosemite guanya el Festival BBVA de Cinema de Muntanya, Valley Uprising s'emporta la prestigiosa Flor de Neu, el Premi Boreal i la Flor de Neu de Plata, el millor guió, i Cerro Torre, a Snowballs Chance in Hell, el segon Gran Premi. Doncs sí, els realitzadors nord-americans Peter Mortimer i Nick Rosen han guanyat el Gran Premi Vila de Torelló i Flor de Neudor del Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló amb aquesta pel·lícula, Walleo Prising. Es tracta d'un documental que repassa en 98 minuts la història de la vall més emblemàtica per als escaladors, Yosemite. Grans referents de l'escalada, com Robbins Harding, Batchart, Bridwell i altres, són alguns dels protagonistes d'aquest documental que retrata de forma exhaustiva el que s'ha convertit en llar i fita de l'escalada moderna. Aquesta pel·lícula s'emporta també el Premi Boreal i la Flor de Neu de Plata al millor guió. Els premis s'han lliurat aquest dissabte, 22 de novembre, al Teatre Sirvianum, en una ballada de cluenda que ha estat presentada per Txerana. Després de l'entrega de guardons, s'ha pogut veure la pel·lícula guanyadora del certamen. La sessió competitiva del festival ha comptat en guany amb un total de 36 films. La segona gran premiada és Cerro Torre, Snowballs Chance, In Hell, que s'emporta el Premi BBVA i la Flor de Neu de Plata al millor film de muntanya. El realitzador austríac, Thomas Dirhofer capta amb imatges espectaculars una de les darreres gestes en escalada. El jove David Lama escala per primera vegada en lliure la mítica agulla de la Patagònia. I la tercera gran premiada de la nit ha estat Missió en Antàrtic del suís Guido Perrini, que s'emporta el Premi Gran Valira i Flor de Neu de Plata al millor film d'esports de muntanya, una proposta de navegació, muntanyisme, snowboard i natura salvatge que descobreix els vertiginosos pendissos nevats de les muntanyes que moren a l'oceà Antàrtic. Matthew Lilley, amb American Loneliness, és qui ha recollit el Premi al millor film de cultura de muntanya i l'alemany Nico Jagger al Premi Fetme, especial del jurat per The Cave Connection. El Premi Fet que la millor fotografia ha estat pel també francès Gilles Chapaz, amb Guit Sansai, mentre que la catalana Pioners, de Miquel Pérez i Miquel Vilaplana, ha rebut una menció especial del jurat per la tasca de recerca del patrimoni històric de l'escalada a Catalunya. El Premi Cervesa del Montseny, escollit en votació popular pel públic, ha reconegut Epecuent, de Dave Sowerby, i la pel·lícula que millor resalta la defensa dels espais naturals, amb el Premi Mountain Wilderness, ha estat per a Vigia, de Marcel Varelli. En periodisme, el primer premi, el millor bloc ha estat per David Domingo, per NKO Canyoning, equipo de barranquismo y descenso de cañones, mentre que el millor treball en periodisme escrit se l'han portat José Manuel Velázquez Gaztelu per 75 anys de la via Germeic al Eiger publicat per la revista Desnivel. Aquest diumenge al Teatre Sirvianum, en tres tongades, s'han anat passant les pel·lícules en sessions non-stop, amb les principals premiades aquest dissabte al BBVA Festival de Cinema de Muntanya de Torelló, un dels més importants del món en aquest gènere. El Festival de Cinema de Muntanya està organitzat per la Fundació Festival de Cinema de Muntanya, la Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA. Enguany es va renovar el conveni de coorganització i patrocini. És un pas que aferma la continuïtat d'aquest certamen de renom internacional. L'alcalde de Torelló, Santi Vivet, ha carregat durament contra l'Ajuntament de Vic per la coincidència de dates de la renovada Fira de la Muntanya i del llibre de Vic i Collxacabra amb el Festival BBA de Cinema de Muntanya de Torelló. Cap de setmana passat, Vic va acollir una fira de temàtica de muntanya solapant-se amb les dates del festival. No sé si la coincidència de les dates és una bona idea. Ni sé qui ens pot beneficiar o perjudicar. L'única cosa que sabem és que les dates de la Fira Viguetana es van canviar apressadament i sense voluntat de consens amb el Festival de Torrelló. I em van permetre la simple informació de quan ja estava tot decidit. Un exemple de política de fets consumats. Personal penso, personalment penso que si aquesta és la manera de fer comarca que té l'Ajuntament de Vic nosaltres no la compartim en absolut. La Fira del Llibre de Muntanya es va celebrar el passat cap de setmana al recinte final del Sucre de Vic i en diversos indrets del Coll Sacabra. El programa va incloure moltes activitats paral·leles relacionades amb el món de la muntanya, que coincidien amb la primera setmana del Festival BBVA de Cinema de Muntanya. Amb aquestes declaracions, Vivet ha volgut posar en dubte que sigui positiu per en dos municipis el solapament de les dues fires. Miquel Iceta ha donat suport a Marta Moreta com a candidata del PCC a les municipals en un acte que va tenir lloc aquest divendres a Manlleu. Divendres al vespre, el PSC de Manlleu va presentar oficialment a Marta Moreta com a nova candidata a les eleccions municipals del proper mes de maig. Ho va fer en un acte que també va comptar amb la presència del primer secretari del PSC, Miquel Iceta, i del diputat al Parlament de Catalunya i alcalde de les Masies de Voltregà, Sergi Vilamala. La cap de llista del PSC de Manlleu va presentar-se amb dos objectius clars de cara al proper mandat. En primer lloc, vetllar per un dels principals problemes actuals, com és l'atur. I en aquest sentit, Moreta va assegurar que està disposada a invertir en polítiques d'ocupació, invertir en comerç i en serveis del municipi. Segons va dir, la seva prioritat serà crear plans d'ocupació disminuint les despeses dels serveis no essencials. Moreta va explicar que a banda d'intentar millorar la situació laboral de molts matlleuencs, tampoc es pot deixar de banda l'educació. La candidata va mostrar la seva intenció de continuar aprofundint en el repartiment d'alumnes amb necessitats econòmiques, socials i culturals als centres de Matlleu per tenir unes escoles equilibrades i de qualitat. Per Moreta, el Matlleu del futur ha de ser una ciutat activa, dinàmica, que generi oportunitats laborals, que estimuli la innovació i protegeixi i fomenti els emprenedors i les empreses. Vull recordar aquest ministre socialista català, que va fer possible que s'aprovés una llei de salut pública que la va fer universal per tothom, d'excel·lent qualitat i que va permetre, entre altres coses, que jo pogués tenir els meus fills en un hospital públic i amb totes les necessitats cobertes. El primer secretari del PCC Miquel Iceta, va mostrar el seu suport a la nova cap de llista del PCC de Manlleu i, per altra banda, va fer referència també a la querella que ha presentat la Fiscalia General de l'Estat contra el president de la Generalitat, Artur Mas, per suposats delictes de desobediència, greus, prevaricació, malversació i usurpació de funcions en el procés participatiu del 9-N. Iceta va qualificar-la com el sum dels despropòsits. Va explicar que cal recordar que té l'origen en un error del PP que va ser impugnar el procés participatiu que substituïa la consulta que havia estat sospesa pel Tribunal Constitucional. Espero eh, que aviat el PP farà alguna proposta molt positiu per superar un problema molt greu i una situació que pot córrer eh, el risc d'enquistar-se i de cara a els majors. L'acte de presentació de Marta Moreta va comptar amb la presència d'un centenar de militants i simpatitzants socialistes i va tenir lloc a Can Puget. El primer secretari del PCC d'Osona, Sergi Vilamala, va ser l'encarregat de presentar-la. Marta Moreta és actualment la secretària de Política Municipal del PCC de Matlleu i treballa en l'administració dels ajuntaments de Sant Hipòlit i les Masies de Voltregà. Amb la idea de constituir formalment una associació que sota el paraigües de Vic Comerç representés els gairebé 80 establiments de l'Eixample Morató de Vic, es va celebrar aquest dijous una reunió al Casino de Vic, a la qual hi van assistir una trentena de botiguers. Finalment, però, aquesta associació s'ha deixat de banda, s'ha deixat córrer, perquè no ha comptat amb el suficient consens. I és que de la trentena d'establiments assistents, només 11 van donar vot afirmatiu a la creació d'aquesta associació. Val a dir que, tot i que l'Eixample Morató es troba actualment immers en la implantació de la nova illa de Vianants, parlar d'aquesta iniciativa no era l'única intenció de la reunió, sinó crear una junta que pogués portar més activitats a realitzar-se en aquest entorn, en aquest barri, així com mantenir les activitats que fins ara s'hi han portat a terme i alhora esdevenir també vocal de totes les inquietuds dels botiguers, entre aquestes inquietuds, l'illa de Vianants. Així doncs, les persones que lideraven el projecte de l'associació ho deixen córrer per manca de suport, tot i que sí que continuaran organitzant la Fira de Santa Llúcia, que creuen cal consolidar del tot, ja que va resultar ser una iniciativa molt positiva. Aquesta reunió tenia tres punts a l'ordre del dia. D'una banda, les persones que fins ara han liderat les activitats a la zona de l'Eixample Morató van explicar les que s'han pogut realitzar en els darrers dos anys i també van exposar les intencions de futur. El segon punt de l'ordre del dia era precisament la constitució formal de l'Associació Sota el Paraigües de Vic Comerç, que, com dèiem, no va poder prosperar. Finalment, es va fer una tertúlia de debat sobre l'illa de Vianants, en la que tothom es va poder expressar lliurement. Hi havia gent a favor de l'illa de Vianants i gent en contra, persones que van proposar diverses mesures de pressió, però de la reunió no en va sortir cap de concretada. Molts dels botiguers van expressar la seva preocupació especialment per la baixada en els ingressos dels últims dies. Sembla ser que aquests ingressos han baixat molt. Però finalment, com que no es va poder constituir l'associació, no s'ha pogut tirar endavant l'enquesta que es volia fer per canalitzar totes les peticions i preocupacions. I per tant, no existeix ara mateix un consens o uns portaveus que puguin canalitzar les demandes dels botiguers. Aquest divendres 21 de novembre ha tingut lloc a l'Ubic i al Palau Robert de Barcelona un doble homenatge a la doctora Francesca Bertiner Martí, que és professora de l'Ubic UCC, doctora en teoria de la literatura i literatura comparada, directora del Centre d'Estudis Interdisciplinaris de la Dona, editora de la col·lecció Capsa de Pandora Déu Editorial i autora de nombrosos articles especialitzats sobre traducció i estudis de gènere que va morir en plena maduresa personal i intel·lectual el passat mes de juny. L'acte d'homenatge impulsat pel Centre d'Estudis Interdisciplinars de Gènere i el Grup de Recerca d'Estudis de Gènere, Traducció, Literatura, Història i Comunicació de l'UBIC UCC ha comptat amb el suport i col·laboració de l'Institut Català de les Dones, la Institució de les Lletres Catalanes, l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere i Eumoditorial. L'homenatge va començar a les 12 del matí a la sala Segimon Serrallonga amb la presentació del llibre Maria Mercè Marsal, l'escriptura permeable de l'autora Caterina Riba, publicat a la col·lecció Capsa de Pandora d'Eumor Editorial amb el suport de l'Institut Català de les Dones i que dirigia Bertrina. La presentació ha anat a càrrec de Rosa Ardit, crítica literària. Seguidament ha tingut lloc un acte institucional presidit pel rector de l'Ubic UCC, Jordi Muntanya, i la presidenta de l'Institut Català de les Dones, Montserrat Gatell, en què la metgessa Carme Valls Llobet ha pronunciat la conferència Nous riscos per la salut de les dones. Hi ha un, un, el, un, un, instrument de que ens hem dotat, que és un acord, un conveni, que hem signat la universitat i l'institut per tal de, de crear un paraigua en el qual puguem incloure totes aquelles valeïtats de les unes i les altres que, puguem, eh, que ens pugui interessar fer conjuntament amb la voluntat que la suma de la institució des del govern de la Generalitat ajudi o doni, mm, consolidi o doni suport simplement a les iniciatives que es fan des d'aquesta de, universitat i des del seu eh, centre d'estudis de dona i gènere, etcètera. Un acte que ha comptat també amb les intervencions de la investigadora Eva Espasa, del director del Centre d'Estudis Interdisciplinaris de Gènere, Gerard Collplanes, Marcos Cànovas, com a director del Departament de Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades, i Joan Soler, degà de la Facultat d'Educació, Traducció i Ciències Humanes de l'UBIC. Seguidament va tenir lloc una lectura de poemes dramatitzada a càrrec de l'Aula de Teatre de l'UBIC i altres intervencions en forma d'epíleg. L'homenatge va continuar divendres a la tarda al Palau Robert de Barcelona, amb dues taules rodones i altres activitats pensades per homenatjar Francesca Bertrina. Tona treballa des de fa mesos en projectar el poble per donar-lo a conèixer i que Tona sigui un referent. Així doncs es va idear la marca Tona Amunt, de la mà de Pau Canaleta, Divendres passat es va fer la presentació d'aquesta marca a la sala de plens de l'Ajuntament de Tona per tal de mostrar-la als ciutadans del poble i demanar propostes de millora i aportacions per acabar-la de perfilar. D'aquesta manera es vol fer participar a la gent perquè en el moment de fer el llançament tothom s'hi senti identificat i sigui una proposta consensuada. Pau Canaleta, expert en llançament de marca Ciutat, va descriure els motius pels quals Tona vol una marca. No és el mateix començar una estratègia de comunicació o si sigui, el motiu que ens ha portat a comunicar és cohesionar i augmentar l'autoestima dels ciutadans que si és atraure inversions, atraure visitants o difondre el clàssic no? de que fem moltes coses i, les, i no arriba a la gent. Per tant, el motiu ens condiciona. I molt lligat al motiu, que podrien ser múltiples, molt lligat al motiu trobem l'objectiu. Amb aquesta marca, com ha explicat Canaleta, es volen aconseguir diversos objectius, millorar la cohesió del poble i l'autoestima dels tonencs i el posicionament extern del poble de Tona. Així, doncs, la marca té dos objectius interns perquè la gent s'hi senti identificada. Per tant, tenim dos motius en clau interna. Per tant, la marca ha de tenir una visió molt clara internament, és a dir, la gent se l'ha de fer seva, si ha de sentir identificat, i una més de conseqüència, que seria externament. Ja que fem la marca, intentem també, doncs, que el posicionament extern del nostre municipi doncs, millori. Que un poble tingui una marca significa la idea que té la gent de Tona i conceptualitzar el que es vol que la gent pensi quan vegi Tona. A més, hi ha d'haver coherència entre el que es ven i el que la gent es troba. Tona, doncs, vol llançar la marca Tona amunt per atraure més turisme aprofitant tots aquells aspectes positius que té el poble, com la gran quantitat d'activitats que s'hi fan. Estem encara a les beceroles i us plantejo una mica els tres... L'escriptor Antoni Pla de Vall, al llibre El dia que vaig ser 8 anys, abandona la tercera persona que havia utilitzat en els seus darrers treballs i opta per la primera. D'aquesta manera l'escriptor es desamaga. Diguem-ne que m'he desamagat i ja, diguem-ne, des de l'alçària, des de la talaia, diguem-ne, de la cinquantena, jo m'he atrevit a escriure utilitzant la primera persona, no m'he amagat darrere de cap personatge. Penso que tota l'obra és al cap de vall una mena de diàleg, de diàleg agredolç entre l'adult que sóc ara i el nen petit que vaig ser. En una col·lecció de 30 capítols, l'autor ordena els records més intensos de la seva infantesa, alguns dolços, d'altres més agres. L'obra ha guanyat el Premi Prudenci Bertrana 2014, però Pla de Vall apunta que el premi de debò sempre és que agradi al públic. Pla de Vall va començar a escriure el dia que vaig ser 8 anys amb la idea de valorar el pes emocional durant aquella època de la seva vida en una barreja de realitat i ficció o de memòries novel·lades. En l'obra, l'escriptor recull aquelles experiències personals que li van semblar més importants. Doncs em divideixo entre la fascinació i la vergonya, entre la il·lusió i la por, sóc un cúmul, no? de, de, com tants i tants nens d'aquesta de, de, edat, d'emocions. De, eh? Jo, de fet, ara he viscut, eh, però ja veient aquestes coses, o sigui, he reviscut des del record aquelles experiències. I ara he vist tota la pel·lícula. El llibre comença amb la descripció minuciosa d'un fet que fa detonar tota l'obra l'avi de Pla de Vall, l'avi Ton, el pesa en una bàscula que tenien a casa i que servia normalment per pesar el gra de la collita. L'autor pren aquest fet com un episodi transcendent. De cop i volta, l'autor recorda tenir 8 anys, mentre que no té cap record d'haver-ne tingut 7, 6 o 5. I aquest fet marca un abans i un després. En certa manera, és com el despertar de la consciència del protagonista. Així, la bàscula es converteix en una metàfora. L'autor s'inspira en els seus propis records per anar-los descrivint un darrere l'altre de manera més o menys cronològica. L'escriptor ha explicat que, d'alguna manera, el món que descriu la novel·la ja l'havia presentat d'una manera més amagada en obres anteriors. Per això diu que s'ha hagut d'enfrontar a fantasmes del seu passat infantil. Ha estat una obra que necessitava escriure, però no m'ha resultat del tot barat escriure-la. M'he hagut d'enfrontar a fantasmes Uh, del meu passat infantil que jo d'alguna manera, segurament per covardia, per manca de valentia, havia um, diguem-ne uh, relegat en les obres anteriors. Així doncs, l'obra s'ha acabat convertint en una espècie de purga sentimental i emotiva de la primera etapa de la seva vida que va dels 8 als 15 anys. la Coral Estrella de l'Escola Badrona de Tona va guanyar el primer concurs d'acords escolars de l'estat espanyol que es va celebrar a Madrid. Per aquesta raó, el divendres passat, se'ls va fer la recepció oficial a la sala del Plens de l'Ajuntament, on se'ls va fer un reconeixement per haver-se proclamat guanyadors d'aquest concurs. Josep Salom, l'alcalde de Tona, Lourdes Boneu, regidora de Cultura, i Ester Martos, regidora d'Educació, els van entregar una placa de record d'aquest moment i tots els membres de la coral van signar el llibre de l'Ajuntament de Tona. Nosaltres us volem felicitar per haver aconseguit aquest premi, però a la vegada dir-vos que estem molt orgullosos que amb la vostra actuació, amb el vostre comportament, esteu deixant el nom de Tona en una situació molt alta allà on teneu. A més a més de ser una coral, sou també ambaixadors del nom de Tona allà on aneu actuar. En aquest cas, doncs, a, les Espanyes. No? I per tant, doncs, agrair-vos que hagueu deixat eh, el nom del nostre poble tan amunt. La Coral Estrella va ser creada a l'Escola Badruna l'any 2001 i des de llavors no ha parat de créixer. Amb el lema Emocionar-se i emocionar cantant, la coral compta amb 35 cantaires, tres d'ells són nois. Eva Ventura nés la creadora i la directora. Per acabar l'acte, la coral va cantar una de les cançons que també havien interpretat al concurs de Madrid. Cacà. Dijous passat es va inaugurar al Mercat Municipal de Sant Joan de Vilassar de Mar l'exposició Consum, punt de trobada. La inauguració va anar a càrrec de l'alcalde Joaquim Ferrer i el director de l'Agència Catalana del Consum, Alfons Conesa. Amb aquesta exposició, l'Agència Catalana del Consum vol mostrar l'estructura del consum a Catalunya i donar a conèixer als visitants quins són els seus drets i deures com a persones consumidores. L'exposició punt de trobada no és res més que un passeig pel món del consum podem eh, po conèixer bé els nostres drets, però també els nostres deures. Veiem amb què se sustenten aquests drets i aquests deures. La mostra, interactiva i amb panells lluminosos, compta amb un format original i diferent, potenciant el vessant més crític, reflexiu, responsable i sostenible del consum, S'ubica al mercat per acostar-se als consumidors, però també als comerciants, i es podrà visitar fins al 4 de desembre en horari de mercat, de dilluns a dissabte de 8 a 2 del migdia i de 5 a 8 del vespre, i els divendres fins a dos quarts de nou. L'Ajuntament ha contractat, a través de la Borsa de Treball Municipal, dues persones que fan de guies de l'exposició. Eh, és veritat que nosaltres puguem tenim la sort de que tenim una instal·lació que probablement per la seva amplitud i que ja estava preparada per, a, per afegir i per preparar exposicions com d'aquest tipus i per tant que hagin escollit Vilassar de Mar al seu mercat municipal que és relativament nou, que té un anyet de, de vida per poder explicar quines són els drets i deures dels consumidors i dels, i dels venedors, jo crec que per nosaltres és molt satisfactori. La mostra es divideix en cinc parts. En el primer, codi de consum. El visitant pot comprovar com el protegeix la nova legislació. En el segon, drets i deures, fer un petit test d'autoavaluació per conèixer el grau de coneixement dels seus drets i deures. En el tercer, seguretat de productes. Es representen les relacions que s'estableixen entre les autoritats de consum dels diferents països a través de les xarxes internacionals i es presenta una petita mostra de productes retirats amb l'explicació del risc que comportava per a la seguretat de les persones. En el quart, informació i formació. Es fa una visita guiada per conèixer la lectura de les factures dels principals subministraments, aigua, llum i gas, i el programa sobre la gestió del pressupost familiar. En el cinquè, consum reflexiu. Es vol aprofundir en conceptes tan importants com el consum responsable, el comerç just, el comerç sostenible o l'estalvi energètic. Per al consumidor ha de saber sempre què va a comprar, procedència, el contingut, amb quina, quins components, pes, qui és el responsable d'aquell producte que s'està oferint. L'alcalde Ferrer va comentar que Punt de Trobada és una exposició interessant per a persones de totes les edats per a saber com podem ser bons consumidors i que aquesta exposició va molt dedicada sobretot al públic en general, però molt concentrat a, la, a les noves generacions, a les escoles, que són les que d'alguna manera han de tornar a trobar aquest punt d'enganxe de, amb, la, amb el comerç de proximitat, amb la fidelització d'un comerç proper i amb els productes més eh, de quilòmetre zero que diem, els productes de la terra, no? com fèiem. El punt de trobada és una exposició itinerant que recorre un gran nombre de poblacions de Catalunya per apropar als consumidors que som tots els nostres drets i deures. Sí, aquí és una reflexió sobre si coneixem realment els nostres deures i si fem valdre els nostres drets. Això va Fem ara un repàs a les activitats esportives del cap de setmana. Aquest dissabte el Club Pativic es va enfrontar a un en partit de Lliga Europea al Balongo. El Vic ha fet un pas més per intentar ser a la final europea, sumant tres punts d'or, superant a l'actual campió portuguès. La victòria va ser molt suada, Carles Grau va estar magnífic i els jugadors van jugar molt compenetrats utilitzant hàbilment l'experiència de jugadors com Titi Roca, Mia Ordeig o Romà Vancells, però sabent dosificar molt bé també la Sàlvia Nova, que ha arribat amb Burgaia, Font, Torres i Preses. Precisament Jordi Burgaia va marcar el primer i espectacularíssim gol del Vic. Torres va marcar el segon gol i també el tercer definitiu. A l'Hockey Lliga hem de dir que el Manlleu ha caigut a la pista del Coe, el Mataró, i ha baixat al penúltim lloc. El resultat del partit, Mataró 6, Manlleu 4. En la Copa d'Europa Femenina hem de dir que el Manlleu es va imposar amb contundència a casa seva contra l'Osterkur Gijón amb un resultat de 5 a 2. Per la seva part, el voltregat femení va golejar també a l'Otigen amb un resultat d'un gol a 10. Les suïsses no van poder respondre a la contundència voltreganesa. Pel que fa al futbol, en tercera divisió el Manlleu va caure al camp del Prat i no hi ha manera que guanyi fora. El Prat va sumar dos gols i el Manlleu un. A la primera catalana, el Vic va vèncer el Gramenet amb un resultat de 2 a 0. En superdivisió femenina de tenis taula, el Vic TT va perdre amb un resultat de 3 a 4 contra el CN Mataró. Afegirem també que aquest 21 de novembre es va celebrar el sopar de campions de la Federació Catalana de Triatló i un any més el triatleta Eric Merino va rebre el seu premi. Aquest any se li ha otorgat com a campió de Catalunya de mitja distància 2014, una prova que va disputar a Balaguer. Acabarem dient que l'equip sènior del bàsquet Vicus Femení va aconseguir una important i treballada victòria davant de Badalona, un dels rivals més directes i que també ocupava les primeres places de la classificació. El resultat final d'aquest partit va ser de 57 a 34. Direm també que, d'altra banda, la Federació Catalana de Bàsquet ha convocat la jugadora de l'equip mini taronja del femení Osona, Maria Vivet, per formar part de la selecció catalana de bàsquet. Els entrenaments començaran el proper 30 de novembre.